En aquesta tasca ens demanen, primer exercici, crear la base de dades Gourmet Hub. Per crear la base de dades utilitzam Create Database. Executar s'executa correctament. Després utilitzam la base de dades, s'executa correctament i s'utilitza. Refrescam i veiem que s'ha creat i està en negreta, vol dir que s'està utilitzant. Després demana crear una taula de restaurant. Cream aquesta taula de restaurant amb 3 columnes, code, name i location, cadascuna amb el seu tipus i les seves restriccions. Refrescam i veiem que s'ha creat correctament. El tercer exercici, crear la base de dades Dishes. Executam, se crea correctament i la tenim aquí. Vale? Té 4 camps. En aquest cas hi havia que el code és un char de 4 perquè sempre té 4 caràcters. Val? Després anem a afegir un registre. L'exercici 4 demana fer aquest exercici i mirar a veure si falla. I efectivament a mi me falla. Vale? Això és perquè hem definit que la clau havia de tenir 4 caràcters i l'estim ficant 5 caràcters. Per tant, li llevam un caràcter, així solucionam el problema. I ara sí que s'ha executat correctament. Si anem a Dishes i fem un select, veiem que s'ha inserit correctament el registre. Després, l'exercici 5 demana crear la taula empleats. La taula empleats, la dificultat d'aquest exercici era crear la clau única a partir de 2 columnes, name i surname, ja que dos empleats no podien tenir el mateix nom i llinatges. Executant, s'ha creat correctament la taula empleats. Més coses. A l'exercici 6, modificar la taula empleats per afegir el restaurant code. Val? Seria aquesta. Cream la clau aliena i me dona un error. Me dona un error perquè li estic dient on delete set null i no pot ser on delete set null perquè hem fixat que el restaurant code no podia prendre valors nuls. Val? Per tant, per arreglar això, podríem canviar, en comptes de posar set null, posar restrict. I així sí que funciona. Val? Una altra opció seria canviar la taula en comptes de fer-la not null, que sí que pugui agafar nuls i llavors posar aquí set null. Val? Això seria que cream de nou la taula empleat amb aquesta restricció de not null i li llevam en el restaurant code. I aquí podríem posar set null com estava abans. I si executar, ara ja no dona error. Se constraint de clau primari. La pregunta 7 demana explicar les 3 polítiques d'eliminació i actualització, que són cascade, set null o no action restrict. La de cascada el que fa és actualitzar o eliminar en cascada, és a dir, si modificam un restaurant, en el cas d'aquest d'aquí, si modificam un restaurant, també se modificaran els restaurants codes de cadascun dels empleats. Si eliminam un restaurant, eliminam tots els empleats que fan feina en aquell restaurant. En el cas de set null, el que fa és que si eliminem un restaurant, posa a null tots els empleats que es fan feina en aquell restaurant. O sigui, posaria a null el codi d'empleat. O si modificam el codi d'empleat d'un restaurant, també posaria a null els codis de restaurant dels empleats. I restrict el que fa és que no deixaria ni eliminar ni esborrar, ni eliminar ni actualitzar. En el cas de que hi hagi empleats que tenen aquell restaurant code. Anem a provar-ho amb un exemple. Val? En aquest cas provarem cascade i set null, l'actualització en cascada. Anem a inserir, inserim un registre a la taula empleats. Primer hauria d'afegir un registre a la taula restaurant. Posam taula restaurant 1.
Tenim un restaurant creat i ara aquest empleat fa feina en el restaurant 1. Vale. Ara anem a provar la política d'actualització en cascada, que hem posat que on update cascade. Pues això vol dir que si jo modifico el codi del restaurant aquí i li poso un 2, automàticament en empleats me posa un 2 a restaurant code. Això és una actualització en cascada. I hem dit que en el cas d'eliminació posam un set nul aquí. Per tant, si eliminam el registre que és de restaurant, a empleats li posa automàticament un set nul. Val? Ara anem a provar el restrict. Canviarem aquesta constraint per un restricció, que on delete restrict. Per tant, eliminam la foreign key que havíem creat abans, val? Que és aquest. Eliminem. I la tornem a crear, però ara li posarem un restrict. Val. No ens deixa eliminar perquè incompleix la restricció de la clau aliena. Val? Per tant, ho deixem així. Molt bé, hem provat les tres polítiques. Ara anem a la pregunta número 12, on afegim una columna, que seria aquest codi d'aquí. S'ha afegit correctament. Ara eliminam una columna. Vale, si refrescam aquí, veurem que s'ha afegit la columna higher date. Vale, i tenim rol i anem a eliminar rol. S'ha eliminat, refrescam i ja no hi és. Ara anem a afegir una columna que sigui de tipus enum. S'ha creat, val? Refrescam i tenim aquí que és un enumerat. Val, i després tenim la part de creació d'usuaris. Per crear un usuari se fa amb create user. Posarem aquí amb una contrasenya. S'ha creat correctament. Li donem tots els privilegis en l'usuari que acaba de crear en la base de dades de GourmetHub. S'han donat els privilegis. Una vegada donant privilegis, sempre fem flush privilegis. Anem a fer una prova per veure que funciona correctament. La connexió. Ha anat bé. Ok. Podem provar-ho i veiem que només té accés a la base de dades de GourmetHub a totes les taules. Després, el darrer era crear rols. Cream un rol d'administrador. Se crea correctament. Li donem permisos de tot tipus sobre la base de dades de GourmetHub a l'administrador. Creem un altre rol que sigui només i que tingui permisos només de lectura. I ara creem un usuari, admin user, per exemple, amb rol administrador. Ara creem l'usuari i ara li donem permisos de rol administrador a l'admin user.
Ara sí. Vale? I després cream un usuari per llegir i li donem els permisos del rol de reader en aquest usuari. I ja ha funcionat correctament. Això és tot.